internacional de les cooperatives i els clients. En quin moment, entre els valors que transmetem com a societat, varen perdre de vista el respecte per la naturalesa? La natura és el medi que produeix vida. La nostra i la de tots els éssers vius. Amb els inicis d'aquest capitalisme inconscient i depredador, el medi natural va passar a ser una font d'explotació. Més que de cura i arrelament a la Terra. El planeta està en perill. Hi ha sistemes de producció i consum que agradeixen constantment a la natura. Cal continuar actuant per impulsar un nou model i revertir aquesta situació. I ho hem de fer ara. Com a cooperativistes, amb els nostres valors i principis al capdavant, hem de demostrar a escala global que és possible desenvolupar una economia amb inclusió social i protecció dels recursos naturals. Una economia per la vida. Malgrat la imposició a tendir cap a un estil de vida urbanita i la deslocalització dels àmbits rurals, la realitat és que el nostre estil de vida encara depèn del bon estat de salut de la biosfera i dels aliments que el camp produeix. El cost de la petjada humana s'ha saldat amb dos grans problemes ambientals que amenacen la supervivència de moltes espècies. Inclosa la nostra, el canvi climàtic i la destrucció de la biodiversitat. El canvi climàtic, generat en bona mesura per l'extracció i consum indiscriminat de combustibles fòssils com el carbó, el petroli i el gas, encara explica molts dels conflictes armats del segle XXI, també accelera la vulnerabilitat dels ecosistemes, a més de l'increment de les temperatures i dels fenòmens climàtics extrems. Aquesta situació crítica posa en perill la vida, la subsistència de milers de persones i destrueix ecosistemes vitals pels éssers humans i per al planeta. El lema de la Diada Internacional de les Cooperatives de 2020, que celebrem avui 4 de juliol, és Les cooperatives i l'acció pel clima. Per aquest motiu, convidem a totes les cooperatives a seguir impulsant accions per lluitar contra el canvi climàtic. T'instem a unir-te a nosaltres. Per ajudar-nos a transformar models. Creant una nova consciència que permeti situar l'ésser humà en el centre de la vida. Cap país, cap ciutat, cap barri, cap poble, cap vila queda al marge d'aquesta crisi. Les emissions de gasos d'efecte hivernacle són un 50% més elevades que el 1990. I a més, l'escalfament global està provocant canvis permanents en el sistema climàtic. Les conseqüències poden ser irreversibles si no es prenen immediatament mesures urgents. Les cooperatives podem aprofitar aquesta oportunitat per mostrar els nostres lideratges i compartir els valors cooperatius per fer front a aquest problema internacional. El tema de la Diada Internacional de les Cooperatives coincideix amb el 13è objectiu de desenvolupament sostenible. Perquè en aquesta celebració volem posar de relleu la contribució de les cooperatives en un dels reptes més importants als quals s'enfronta el nostre planeta en aquest segle XXI, la lluita contra el canvi climàtic. Des del moviment cooperatiu, aprofitem aquesta oportunitat per alçar-nos com a actors globals del canvi. Per col·laborar amb els nostres conciutadans i amb els actors de la comunitat internacional. Aquest esforç col·lectiu ha de tenir un impacte important a l'agenda sobre el clima i cal impulsar una transició ecològica, substantiva i justa per a totes les comunitats, sense deixar ningú enrere. Santa Eulàlia de Ronçana, Barcelona, Terrassa, Sant Antoni de Vilamajor, Castelldefels, Bossòs, Eravall d'Aran, el Prat de Llobregat, Castellà del Vallès, Viladecans, Sant Cugat del Vallès, Ivars d'Urgell, Almenar, Torelló, la Seu d'Urgell, el Catalló.